Estem amb la Marina Iborra, la MVP avui de l'Institut d'Argentona. Bueno, una llàstima, no? Veníeu a jugar contra les vigents campiones nacionals, encara que no és el mateix equip que l'any passat, però igualment no deixen de ser sempre un bon equip. I bueno, ha sigut complicat, però tot i així heu plantat cara, tot i tenir dos baixes importants, no vosaltres? Sí, sí, al final l'Aina Melchor, que és la que sempre anota el nostre equip, està de baixa i hem hagut de jugar amb menys plantilla i bueno, hem fet el que hem pogut. Però bueno, tot i així l'equip no s'ha arronsat, no sempre s'ha negat endavant, i sí. bueno, ha hagut moments que heu estat allà, Ja. que us heu acostat, no ha pogut ser, però suposo que igualment orgullosa de l'equip, no? Sí, sí, ha sigut una llàstima, però superorgullosa de l'equip i d'elles. Com heu viscut aquesta experiència per primer cop a l'Institut d'Argentona? Ha estat molt bé, a mi m'ha agradat molt i l'any que ve pues, espero que més i millor. O sigui, l'any que ve encara pots jugar? Sí, Ets 2008? sí. Doncs res, et desitgem molta sort i l'any que ve, evidentment, ens veiem amb més Copa Col·legial i esperem que amb femení al Maresme. Sí, esperem. A veure si pot ser. Gràcies, Marina. Merci.